Hola, avui xerrarem sobre els tres tipus de defenses que existeixen, o més ben dit, dels tres que se solen emplear més. I aquests són caixa, rombo i obert. Cadascú se sol emplear més o manco en el seu moment. Tant el rombo com la defensa en caixa tenen una persona especialitzada per agafar una finta i la defensa oberta no hi ha ningú encarregat per agafar la finta, l'agafen totes. Però bueno, anem en el vídeo, que ja ho veurem millor. Com podeu veure, quan rematen per 4, la nostra col·locadora oposada s'encarrega de la finta, mentre que les altres se desplacen cap a darrere per tapar un poc el camp del fondo. I la receptora de 6, o receptor de 6, se desplaça cap a la dreta, com veus aquí amb Níria, per agafar la línia, o la doble paral·lela. Molt bé, aquest seria caixa per zona 2, on rematen s'oposada, i en aquest cas seria la central o la libero, si és que la central i la libero és la que defensa per 5. La defensa rombo és la receptora o receptor de l'altra ala que va a la finta. Aquí ho podeu veure, i en aquest cas el col·locador oposat sí que baixa a la línia. Per dos seria la mateixa situació, el que en vez de ser receptor pues seria l'oposat o el col·locador, com veus ara, número 13, se'n va a la finta i el central o libero baixa a la línia. Molt bé, doncs passam a la defensa oberta, que hem dit que ningú s'encarrega de la finta en concret. És més arriscada, però se sol fer en categories més elevades, on els jugadors són molt ràpids o el rival tendeix a pegar molt fort i no fa tantes fintes. En aquest cas podeu veure com per 4 la nostra col·locadora baixa la línia i els altres també baixen a la diagonal. I per 2 és el mateix, el que en vez de baixar la col·locadora és el líbero, el que baixa la línia, i els altres jugadors també baixen a defensar.